350 grams de castellante, xafade, 450 d'aigua destil·lada i 550 d'alcohol, d'aquest que es pot prendre. No alcohol que entra a la sinó alcohol de fer alcohol. S'ha deixat botar que anem a guanyar la tria amb una garrafa, durant 20 minuts, corre un minut. Després es cola i ja està. Ja tenim un licor que duré, bueno, un licor, una medicina, com ho vau dir, que duré durant un mes, 3 setmanes o alguna cosa així. I sense posar la nevera, és com sempre. Aquestes plantes, vale. Després, per fer pomades, per prendre, per untar la pell, el que van molt i molt bé és per les cremades. El de matí van dejú, per les llagues de l'estómac va molt bé, el peles, li treus les espines d'un costat de l'altre. És com la puc. Treus aquesta pela, l'altre igual. Això és el treu. Això cap a la boca. Sembla gelatina, es pot menjar? És com gelatina, sí, també es pot menjar, sí. Poses una mica de mel i ja està. Això per si teniu artrosis o el que sigui, o una cremada, el que deia, ho entenc. Passes així, amb les mans, i en un moment queda sec, això que sembla que és molt de frescor. Doncs per exemple, les mans fines, per treure les arrugues, per ser més jove, per tot el que convingui. Ser més jove.